Som Mateu i Vicent, de l'IES Mundo Verde Seraco, del tercer C. Hem fet una simulació d'una instal·lació elèctrica d'una casa. I ara estem encenent, no? I ara encenem cadascú... Estem encenent les bombetes i ara per últim anem a encendre l'última bombeta que té dos commutadors. Molt bé. Per què no va? Mónica, cuando termines la máquina... No va. Este fallo, sí. Es de ahí, ahora. Ja està, no? Sí, però No va. Però si anava abans. A veure, fiqueu-la bé. yo creo que la toma 1 no salió. No, sí, el que passa és que... No, està molt bé, perfecte. Ja està. Enhorabona, molt bé, Mateu i Vicent. És un 10.